A tota la costa de Sant Lluís hem estat fent feina durant aquests 4 anys per millorar tota la infraestructura d'oci i infraestructura per millorar el nostre producte. Un exemple clar ha estat aquest parc infantil que gràcies a la col·laboració pública i privada d'entre una administració com és l'Ajuntament de Sant Lluís amb una entitat hotelera hem aconseguit millorar tota aquesta zona infantil i allà on no arribam com a administració pública en la col·laboració d'una entitat com és aquesta hem aconseguit una millora que beneficia a tothom. Un dels compromisos del Partit Popular de Sant Lluís era millorar les instal·lacions de les urbanitzacions del nostre poble. És molta la feina que hem fet i és molta la que ens queda fer. Una de les accions que hem duit a terme enguany és la instal·lació d'una nova zona de jocs a la platja de Punta Prima. Entre les millores duites a terme durant aquests anys s'hi troben l'eliminació de barreres arquitectòniques d'accessibilitat a les platges de Vinibeca i del Caufà. Altres accions han estat instal·lar una zona de jocs infantils a Cala Torret, la instal·lació de noves zones d'eliminació de residus i el compromís del Partit Popular és de seguir lluitant per millorar les instal·lacions de les urbanitzacions del nostre municipi.